been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. Where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this.
testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. Where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-do-do, do-do-do. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? Hola, How ara. much you wanna risk? Ah, vale, que no vos había visto, perdón. Estáis en las alturas. Superhuman gifts, some superhero, some fairy Me queden tale pocs bliss, per ocupar el seu lloc. Començarem en un parell de minutets, per tant, les persones que encara estiguen un poc despistades, per favor, que vagin ocupant el seu lloc per a donar començament a l'entrega de premis. Ara sí, me donen ja l'ordre. Molt bona vesprada, benvinguts, veïns i veïnes de la comarca de l'Horta Sud, a aquesta localitat de Silla. Benvinguts a la 5a edició dels premis de l'edició del periòdico d'aquí, de l'Horta Sud, uns guardons, la finalitat dels quals és vertebrar esta comarca i reconèixer la tasca de personalitats i institucions en tots els àmbits de la societat.
Per no fer-ho més llarg, anem a donar pas ja als discursos. Al torn de paraula, en primer lloc, la delegada del diari, del periòdico d'aquí de l'Horta Sud, Maria Ventura. Autoridades, galardonados, señoras y señores, un año más el periódico de aquí vuelve a reunirnos para celebrar la 5ª edición de los premios de la comarca del Horta Sud. Antes que nada quería darle la enhorabuena a los protagonistas de la noche, los premiados y las premiadas. Algunas de las caras ya son conocidas, otras, sin embargo, como la mía, es desconocida. Yo soy María Ventura y desde hace unos meses entré a formar parte del periódico de aquí como delegada de la comarca. Pocas personas sabrán el esfuerzo y el trabajo que supone para un medio como el periódico de aquí hacerse un hueco dentro de la prensa comarcal, muchas veces poco valorada y sin ser conscientes de la importancia y el respeto que supone informar. El periodismo es ese oficio en el que muchas veces cuesta vivir e incluso sobrevivir, pero en el que nunca hay que rendirse. Gracias a las instituciones, empresas y comercios que habéis creído en este proyecto para que siga siendo una realidad 10 años después de su nacimiento. Todos deberíamos hacer un ejercicio de reflexión y pensar en la importancia que supone la prensa comarcal, porque la sociedad os conoce a través de las noticias que difunden medios como el periódico de aquí, al resto de municipios y comarcas. Gracias a ello, yo estoy pudiendo conocer muchas cosas de todos vosotros. He conocido una comarca que quiere romper barreras frente a las desigualdades de género, una sociedad volcada con los eventos solidarios, unas localidades que promueven un estilo de vida saludable y comprometidos con la protección del medio ambiente. Una comarca que pone en valor su patrimonio cultural y artístico, además de salvaguardar sus tradiciones. Una comarca que dirige su economía hacia el cooperativismo y no hacia el individualismo. L'Horta Sud es una comarca viva y que mira hacia el futuro sin miedo, creándose una identidad única y propia. Un futuro en el que el periódico de aquí piensa seguir informando, como hasta ahora, y que seguirá valorando a través de eventos como los de hoy. Muchas gracias a todos y buenas noches. Ara és el torn del director del grup del periòdico d'aquí, Pere Valenciano. Bona nit. Autoritats, delegat del Govern, Juan Carlos Fulgencio, president de la Diputació de València, Toni Gaspar, diputats i diputades, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, representants de la societat civil i especialment als premiats d'esta 5ª edició dels Premis de l'Horta Sud del periòdico d'aquí. Benvinguts a Silla, gràcies per acompanyar-nos. Bé, vaig a fer un discurs un poquet polític, ja que estem de campanya electoral. En 2 setmanes tindrem eleccions autonòmiques per a triar representants a les Corts Valencianes i els diputats i senadors al Congrés i al Senat. I en mes i mig anem a triar representants dels nous ajuntaments. Sort, per tant, a tots els que es presenteu. Molts ja no repetireu, perquè es presentareu i no aneu a obtindre el recolzament, i altres repetiran o entraran per primera volta. Desitjar-vos molta sort perquè la vostra serà la de la societat a la que representeu. I des d'ací, per cert, desitjar una pronta millora a l'alcalde d'Albal, Ramon Marí, que es recupera favorablement d'un xicotet contratemps a l'hospital. Era impossible no parlar avui d'eleccions, donat que demà comença la campanya oficialment de les autonòmiques i generals. Però avui estem ací celebrant la festa del periodisme i del comarcalisme, dues qüestions en les quals el periòdico d'aquí ha consolidat el seu lideratge. Un projecte que va néixer a novembre del 2010 i prompte farem 9 anys de vida. Per tant, aquestes són les terceres eleccions municipals i autonòmiques que anem a viure i anem
a superar, a diferència d'altres. I ho fem amb la consolidació d'un gran grup que ja abarca 7 comarques, l'Horta Sud, en la que estem, l'Horta Nord, Camp de Morvedre, Camp de Túria, Utiel-Requena, Alt Palància i Alt Millars, l'edició de la ciutat de València amb una tirada de 40.000 exemplars auditada i que compta amb 3 webs, el periódicodeaquí.com, viuvalencia.com o aquitelevision.com. Som líders amb 120.000 diaris de distribució gratuïta. No es venen ningú diari a nivell nacional. Gràcies a la proximitat, la mateixa que han abandonat altres. Som líders perquè fem actes com este, el d'esta nit, capaç de convocar a la societat civil de les comarques allà on tenim presència, demostrant per damunt del sectarisme que som comarcalistes de veres i que representem de manera plural la idiosincràsia de cada una d'elles. Fem premis comarcals, fem jornades de turisme. I per cert, venim de fer, alcalde, Vicent, Ivan, regidor de turisme, les terceres jornades sobre l'Albufera a Silla. Per tant, no parem de fer poble, de fer comarca, fer valencianisme en un sentit ampli i no sectari. I el no-res celebrarem per a tota Espanya els tercers Premios Nacionales AQUI-TV, que reconeixen els millors professionals de la televisió de tota Espanya. Per aquestes i per moltes més raons creixem pas a pas, a poc a poc. Pas a pas, a poc, però estem ja on estem. Arribant a fer el diari, com dic, de major tirada de la història del periodisme a la Comunitat Valenciana, amb un periòdic de 100.000 exemplars previst per al mes de maig, prèviament a les eleccions municipals, per a que algú s'alegre i algú es posa nerviós. Només un diari que naix de la base dels municipis i de les comarques pot organitzar una festa com la d'avui en la seva 5a edició, reconeixent el treball que feu institucions, empreses, comerços, associacions i persones d'esta comarca. Gràcies al vostre treball, l'Horta Sud és una comarca millor. Per favor, un aplaudiment per als guardonats. Per acabar, gràcies a tots per vindre, disfruteu d'esta jornada, d'esta festa i l'any que ve la sexta. Moltes gràcies. Ara sí, anem a passar ja a entregar els guardons. Abans comentar un poc quina va ser la dinàmica de l'entrega de premis. Hi haurà una persona que replegarà el premi dels nostres 2 ajudants i se li l'entregarà a la persona o les persones guardonades o premiades que tindran que posar ací davant per a la foto, per als fotògrafos o per als mitjans de comunicació que tenim avui ací puguen captar la millor imatge. Les persones guardonades, que seran les encarregades d'agrair el premi, nosaltres preguem, per favor, que siguen concrets, que siguen curts. Jo sé que és un moment molt especial per a cadascú dels que passe per ací, sé que són moltes emocions, sé que volen contar moltes coses, però són moltes persones guardonades, per tant, els discursos demanem i preguem que siguen curtets. I després una observació, sobretot per als de la primera fila, si teniu que vindre ací a replegar premi. Espai en l'escaló este de madera, per favor, no siga cas que algú tinga algun tropezó, algun traspiés i tinguem que ajudar-lo a alçar-lo. Només afecta els de la primera fila, que crec que la majoria, si no tots, teniu que alçar-vos a replegar premis. Ara ja, sense més preàmbuls, estem ja tots preparats. Anem ja amb el primer guardó, la primera categoria. Perquè la Junta Local Fallera d'Aldaia va organitzar l'any passat una commemorativa del 40 aniversari, el 30 aniversari de la figura de les falleres majors d'Aldaia. Durant la gala es va fer entrega a totes les falleres majors d'estos 30 anys, així com a secretaris, presidents, regidors i alcaldes dels 40 anys de la fundació de la Junta Local, de la insígnia del 40 aniversari i la partitura del pasdoble faller, disseny dels artistes fallers Ceballos i Sanabria. Per esta efemèride, el jurat del periòdico d'Aquí ha considerat
que el premi El Periódico de aquí en la categoria de festes i tradicions siga per a la Junta Local Fallera de Aldaia. Entrega Carmela Sánchez, redactora de viuvalencia.com, i reben María José Carcelén, regidora de Falles d'Aldaia, David Solís, president de la Junta Local Fallera d'Aldaia, Clara Tàrrega, Fallera Major 2019, Marta Leal, Fallera Major Infantil 2019 i Daniel Mínguez, secretari de la Junta Local Fallera d'Aldaia. Aplaudiment per als guardonats, membres i representants de la Junta Local Fallera d'Aldaia, que complís 40 anys. No sé qui vol donar el discurs. Bona vesprada a tots i a totes. Excuse la presència del meu alcalde, ja que per agenda no ha pogut assistir. I, com no, al periòdico d'aquí, per el premi i el reconeixement a Junta Local Fallera, per els 40 anys de Junta Local i 30 de Falleres Majors. Un any que hem viscut d'emocions, d'actes, de coses que hem fet sense parar. Una festa molt inolvidable en el nostre poble. Torno a dir moltes gràcies al periòdico d'aquí. Anem ara a la categoria de cultura. La Societat Joventut Musical d'Albal té els seus orígens en l'any 1929, quan un grup de veïns aficionats a la música van aconseguir instaurar a la localitat una banda musical. Ara, 90 anys després, porta una llarga trajectòria en la qual formen, per tant, músics professionals com amateurs i conreant premis com el primer lloc en el certamen provincial de la Diputació de València en l'any 2014. Premi en la categoria de cultura del periòdico d'aquí per a la Societat de Joventut d'Albal. Entrega David Ramon, regidor de Cultura de l'Ajuntament de la localitat, i el rep Antonio Reinón, president, i Alejandra Capó Musa 2018-2019. Bona nit a tots i a totes. És per mi un privilegi estar així esta nit en representació de la nostra Societat Joventut Musical d'Albal. El primer que cal manifestar és el nostre agraïment al periòdico d'aquí per promoure aquesta mena d'iniciatives. És un honor per nosaltres que hagin sigut esguardonats en la categoria de cultura. És fonamental que des dels mitjans de comunicació es faci ressò i es visibilitzi la importància que la cultura en general i en el nostre cas particular, la música, tenen en el teixit social i que es posi en valor tot el treball que desenvolupen tant entitats públiques o privades com professionals i molts altres particulars anònims. Vull agrair de manera molt especial a totes les directives que han sigut la nostra societat al llarg d'aquests anys. La seva labor desinteressada per tal d'aconseguir el que avui és la nostra societat, una societat consolidada i reconeguda en l'àmbit musical. Agrair també la seva tasca als directors que s'han fet càrrec de les nostres diferents agrupacions musicals i, per descomptat, a tots el professorat de la nostra escola de música. Gràcies a tots ells perquè aquest premi també és pertany. La nostra societat està en guany d'aniversari. Complim 90 anys promocionant una part tan important del nostre patrimoni cultural com és la música.
Una música que ens acompanya a totes i a tots en moments de celebració, de festa i d'alegria. Però no només estem davant d'una entitat de caràcter lúdic. A la nostra societat estem orgullosos de poder dir que no sols formem músics, sinó també formem persones. És la nostra escola on, a més de solfeig, instrument, conjunt coral, etc., les noves generacions aprenen valors com el compromís, el treball en equip, la constància o la disciplina que els han d'acompanyar al llarg de les seues vides. Volguera també agrair el suport i la implicació de l'Ajuntament d'Albal que, en representació de tot el poble, ens brinda la necessària assistència econòmica i material, sense la qual no seria possible que avui la Societat Joventut Musical d'Albal siguem una entitat consolidada i reconeguda en l'àmbit musical. I per a finalitzar, com deia Roy Ayers, la verdadera bellesa de la música és que connecta la gent, porta un missatge i nosaltres, els músics, som els missatgers. Moltes gràcies i bona nit. Abans de continuar, se m'ha oblidat recordar que nosaltres en plena era de les xarxes socials també tenim un hashtag per anar contant tot el que passa en esta 5a edició dels Premis El Periódico de aquí de l'Horta Sud. El hashtag és coixinet o almohadilla Premis EBDA, EPDA, Premis en valencià EBDA. A partir d'ahí, a partir d'aquest hashtag, d'aquesta etiqueta, tots els que estem així podem utilitzar els nostres telèfons mòbils i en les nostres xarxes socials poder anar contant tot el que succeeix i passa així a Silla. Normalment aconseguim ser trending topic a nivell autonòmic, entonces a veure si així en Silla també ho podem aconseguir. Anem a la següent categoria, que és la d'esports. Anabel Medina és una tenista espanyola nascuda a Torrent i que competeix des de 1998. De la seva trajectòria cal destacar la seva participació en els Jocs Olímpics de Pequín 2008, on va obtenir la medalla de plata en el torneig de dobles femenins junt a Virginia Ruano. En 2013 va guanyar per a Espanya la Copa Hopman, oficiós campionat del món per països de parelles mixtes. Després de la seva retirada va començar la seva carrera com a entrenadora. En 2017 va ser campiona de Roland Garros, va fer campiona de Roland Garros a Yelena Ostapenko. En 2017 també va ser designada capitana de la Copa Federació de Tenis durant 2 anys. Anem a veure un vídeo. Hola a todos, buenas noches. Quería dar las gracias al periódico de aquí por otorgarme este premio en la sección de deportes. Me hace muchísima ilusión, es un reconocimiento a toda mi carrera profesional, así que desde aquí os mando un fuerte abrazo, agradeceros de nuevo que me hayáis otorgado este premio, pediros disculpas el que no pueda estar hoy con vosotros, pero me encuentro dando el equipo de Copa Federación en Madrid, me ha sido imposible, me habría hecho ilusión estar ahí con todos vosotros, pero muchísimas gracias, espero que estéis pasando una noche fenomenal y nos vemos pronto. Un abrazo. Pues ja ho ha dit la pròpia esportista, la pròpia Anabel no ha pogut assistir a estos premis, però nosaltres, l'organització li farà arribar el seu merescut guardó. Esta categoria d'esports és doble. La colla de córrer el Parotet de Massanassa porta més de 30 anys promocionant l'esport de carreres populars amb la coneguda Volta a Peu de Massanassa, que s'ha convertit des de fa anys en un clàssic per als corredors de l'Horta de València i s'organitza a principis de juny abans de la celebració de les festes patronals de Massanassa de Sant Joan. Però cal assenyalar també la seva aposta pel medi ambient amb carreres pel Parc Natural de l'Albufera i espais verds. Premi El Periódico de aquí en la categoria d'esports, també per a la colla de córrer el Parotet. El rebent Felipe Medina, president de la colla, acompanyat d'altres membres de l'entitat, l'entrega a Francisco Comés, alcalde de Massanassa.
Hola, buenas noches. Simplemente quería agradecer, digamos, a lo que es el diario Aquí, al Ayuntamiento de Massanassa, siempre por estar ahí colaborando con la Colla y organizando siempre en cuestiones, digamos, de todo lo que se establece, digamos, en modo deportivo con la Colla. No tengo nada, tengo que improvisar, no tengo nada escrito, simplemente quiero contaros una anécdota. Yo tenía un amigo, el cual cada vez que se iba a la playa cogía 4 bolsas que se las daba a su mujer y a sus 3 hijos. Entonces, cada vez que iba a la playa, todo el mundo de esta familia se ponían a recoger. Digo ese espacio porque podía ser un espacio cualquiera que nosotros solemos visitar. Entonces, eso era día tras día que iban a este lugar, a este espacio, y entonces una vez uno de sus hijos le dijo: papá, ¿por qué cada vez que tenemos que ir a este espacio siempre tenemos que recoger? Entonces, claro, el padre le explicó que una forma de conformar ese espacio para que sea un espacio estético, visual y que tenga prosperidad y futuro, forma parte de hacer esta actividad. Esto es lo que, a modo anécdota, nos han enseñado los sabios de la Colla a todos los del Parotet. Hay que proteger y animarse, digamos, a hacer un acto que quede, digamos, este espacio bien recuperado. Bueno, lo siento, estoy un poco nervioso, pero gracias. Hasta luego. Categoría Empresa. Pel seu 25 aniversari des que es va fundar en el 94, l'Associació Empresarial de Silla busca la defensa i la promoció de les empreses de la localitat, generant oportunitats de negoci i actuant com a interlocutor davant qualsevol organisme o administració, incidint a més en la millora dels polígons industrials de Silla per a crear riquesa i ocupament en la localitat. Per aquest motiu, el jurat del periòdico de Aquí ha considerat que en la categoria d'empresa siga l'Associació Empresarial de Silla la mereixedora d'este guardó. El rep, José Durán, president d'Indústria, i Mar Navarro, presidenta de Comerç d'AES, acompanyats d'altres membres de la Junta Directiva, entrega Vicente Zaragoza, alcalde de la localitat. Buenas noches, autoridades, instituciones, asociaciones, empresarios. Queridos amigas y amigos, es un honor para mí, como presidenta de la Asociación Empresarial de Silla, recoger este galardón, fruto del trabajo y el esfuerzo y la ilusión de una larga trayectoria. Este año celebramos el 25 aniversario de esta entidad, que nació con el convencimiento de que estar asociados nos da fuerza, nos une, optimiza recursos y defendemos objetivos comunes. Estos 25 años han servido para que AESI sea la marca que aglutina al comercio, los profesionales y la industria de Silla, siendo un referente a nivel comarcal. Desde sus inicios hemos contado con un gran número de empresarios que han formado parte de nuestra directiva, asociados que de forma totalmente altruista han dedicado parte de su tiempo a defender intereses de todos nosotros. Personas como Silvino Navarro,
Francisco Picó, Josep Amigó, Eugenio Moreno, Pedro Bas, Lola Martínez o Anabel Machancoses, que de algún modo en el momento de su vida han decidido formar parte de este proyecto como presidentes. Actualmente, AESI está representado por José Durán, socio fundador y presidente de Industria, y yo misma, Mar Navarro, como presidenta de Comercio y Profesionales. Junto con una representación de nuestra actual directiva, queremos decir que este premio también va por todos ellos. Agradecer a todos y a cada uno de los empresarios, profesionales y pequeños comerciantes que han confiado y siguen confiando en AESI, porque ellos son el motor que impulsa este proyecto y la razón de ser de nuestra entidad. Y para finalizar, agradecer al periódico de aquí por su trayectoria empresarial, dando cobertura, información de calidad a nuestras provincias. Y, cómo no, por la celebración exitosa de esta convocatoria. Desde AESI trasladamos nuestra sincera felicitación. Muchas gracias. Nosaltres continuem, mentre se despedixen, la categoria d'Economia. El periódico de aquí premia el Plan Estratègic Comarcal de la Mancomunitat de l'Horta Sud per fomentar el cooperativisme empresarial entre municipis de la comarca per desenvolupar nous projectes i treballar per el benestar de la societat instal·lant àrees esportives, per exemple, a l'aire lliure en zones verdes o creant zones cardioprotegides instal·lant una xarxa de desfibriladors en espais públics. Per este motiu, el periòdico de aquí premia a la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud amb el premi en la categoria d'Economia. Entrega el president de la Diputació de València, Toni Gaspar, el rep Carlos Fernández Bielsa, president de la Mancomunitat. Bien, buenas tardes a todos y a todas. Reunirnos para reconocer esfuerzos, para valorar iniciativas o premiar personas o colectivos que con empeño y dedicación han conseguido mejorar la sociedad en la que vivimos es siempre, Pere, una buena idea. Por tanto, vaya por delante mi agradecimiento y el agradecimiento de la Mancomunitat del Horta Sud, al periódico de aquí, por lograr reunirnos a tanta gente defendiendo nuestros mejores valores. Hoy la Mancomunitat del Horta Sud es una institución útil que apuesta por las políticas para las personas, por ayudar a la gente que más lo necesita, pero también es una mancomunitat que mira al futuro. 20 ayuntamientos juntos en torno a un proyecto importante que nos une, que es que los ciudadanos y ciudadanas sean más felices y vivan mejor. El plan estratégico que hoy reconocéis es la suma de todos y de todas, del diálogo, de la necesidad de apostar por el comarcalismo y que nace con el objetivo de mirar al futuro, pero también nace con el objetivo de que seamos una institución eficiente y eficaz donde podamos coordinar, mancomunar servicios, proyectos e ideas. Un plan que busca una movilidad y un transporte intercomarcal sostenible, mejor, más rápido, más eficiente. Una comarca que apueste por el crecimiento, por el empleo, por la investigación, por el desarrollo, por los emprendedores, por la industria tradicional, pero también por la economía verde, por la agricultura, por el sector primario. Una economía unida que potencie de una vez nuestro patrimonio, nuestra cultura propia, que potencie nuestro turismo, una Horta Sud identificable y reconocible. Este es nuestro plan, Pere. Así que muchas gracias por reconocerlo al periódico de aquí, porque creo que vais a contarlo muchas veces. Gracias. I per a completar les paraules del president de la Mancomunitat, anem a veure un vídeo demostratiu de la tasca que estan realitzant. L'Horta Sud és molt més que una comarca valenciana. L'Horta Sud és molt més que la unió de 20 municipis. L'Horta Sud és el tercer nucli urbà de la Comunitat Valenciana, amb una immensa riquesa patrimonial i incalculable potencial de futur.
Amb una població creixent de vora mig milió de persones, l'Horta Sud ofereix innombrables valors, des de la pròpia capital de la comarca, amb la gran Torre Mora de Torrent, fins al més acollidor Raconet de Llocnou de la Corona. Perquè podem encissar-nos pels carrers de Beniparrell, gaudir amb les nostres festes i la bona gent, per exemple de Sedaví, perdre'ns en les nostres places, sempre actives, com ara la d'Alfafar o la d'Albal, o al·lucinar amb la tradició artesana de la reconeguda ceràmica de Manises i els preciosos palmitos d'Aldaia als seus corresponents museus. Així, l'Horta Sud ha crescut mantenint l'essència i les tradicions locals que ens identifiquen, però avançant amb pas ferm. Conservem des de la construcció més antiga, amb la Torre Espioca de Picassent del segle XI, fins al més novedós auditori, concurs o canals d'informació ciutadana. Tenim activitats tan arrelades com el concurs de perxadors de Silla i edificis tan nostres com el Museu de la Ratxoleria de Paiporta, l'Alqueria de Sòria de Massanassa o el portal i mur de l'antic castell de Benetússer, que bé poden ser l'enveja del món. Sempre en relació directa amb la nostra natura. Mantenim activitats tan boniques junt a l'Albufera en Catarroja com la Vela Latina o al Gran Parc Natural del Túria, on gaudim de les rutes de l'aigua oferides a Quart de Poblet. Sabeu que gaudim d'una de les millors gastronomies del món amb plats tan exquisits com el plat de glòria d'Alcàsser? I que Picanya ha creat la primera guia del carril bici? Efectivament, tenim una projecció imparable i un bon exemple és la Mostra Internacional de Pallassos i Pallasses de Xirivella. I modernitat, tota la que se'ns puga ocórrer. A Mislata s'apuntem l'Arran Color Fest o la seva àmplia oferta cultural amb el MAC o la Bienal Miquel Navarro. Tot sempre sota el nostre imponent Castell d'Alaquàs, orgull de tota la comarca. Som la suma d'un munt de possibilitats, tota una xarxa de localitats germanes que, unides per la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud i amb un pla estratègic comú, ens convertim en imparables. Juntes, sempre fent comarca. Continuem amb la categoria de comerç local. Todo Juguete va iniciar la seva activitat empresarial com majorista d'una red comercial, una xarxa comercial en les províncies de Castelló, València, Terol i Tarragona. En el 1990 es va crear la primera tenda Todo Juguete, iniciant així una nova etapa de venda al públic, arribant a comptar en l'actualitat amb 9 tendes distribuïdes en Castelló, València, l'Eliana, Conca i Xirivella, que és la tenda que es troba en la comarca que avui ens ocupa en l'Horta Sud. Per tota la seva activitat i tota la seva trajectòria empresarial i comercial, són mereixedors del Premi El Periódico d'aquí en la categoria de comerç local. Rep este guardó en nom del representant, de qualsevol representant de la empresa, José Luis Lluesma, director comercial del grup El Periódico de aquí. A totes y a tots, parlo en nom de Mari Carmen Miralles, que es la directora de comunicación de Todo Juguete. Buenas noches, muchas gracias por el galardón que nos otorga este medio de comunicación tan importante para la zona y para las personas del Horta Sud, como es el periódico de aquí. Valoramos enormemente que nos hayan tenido en consideración y que hayan pensado que somos merecedores del mismo. Nos hubiera encantado poder asistir a la entrega, pero lamentablemente hoy no estamos en Valencia. Nos gustaría hacer de este premio un reconocimiento, en primer lugar, al equipo humano de Todo Juguete, que ha hecho posible este pequeño milagro de una empresa local compitiendo con éxito frente a grandes multinacionales. Este logro también ha sido posible gracias y especialmente a nuestros clientes que durante todos estos años han sabido valorar todo aquello que Todo Juguete les puede ofrecer frente a otras empresas. Y, por supuesto, felicitar también a todos los galardonados en esta edición y a todos los empresarios, emprendedores y trabajadores que cada mañana se levantan con la ilusión y la fortaleza de crear empleo, riqueza y un marco de convivencia del que podemos sentirnos orgullosos en la comarca. La perseverancia es la mejor garantía para el futuro de nuestra comunidad. Por último, también agradecer la labor del periódico de aquí, que además de cumplir con su importante tarea de informarnos de todo lo que ocurre en nuestra comarca, se esfuerza año tras año en organizar esta magnífica gala. Muchas gracias a todos.
Gràcies, José Luis. Veig en el públic a molta gent amb els seus telèfons mòbils, està molt bé, però jo espero que estigueu publicant a les vostres xarxes socials qualsevol cosa de lo que estigui passant així en l'auditori de Silla en esta entrega de premis amb la etiqueta, amb el hashtag Premis EPDA, Premis EPDA, per a que tot el món sàpiga què estem fent així i de què és capaç el periòdico d'aquí. Nosaltres continuem amb la categoria de gastronomia. Pues jo tinc fam, així és que la categoria me ve perfecta. L'Ajuntament d'Alcàsser celebra el pròxim mes d'octubre d'enguany, de 2019, l'edició número 15 o l'aniversari número 15 de la mostra agroalimentària i comercial del municipi. La mostra té l'objectiu de mostrar la qualitat dels productes, serveis i comerç en un espai d'exposició amb demostracions gastronòmiques de productes artesans autòctons. L'esdeveniment s'ubica en el centre de la localitat i al seu voltant es programen tota una sèrie d'activitats dedicades a xiquets, amants de la cultura amb exposicions i tradicions. Premi El Periódico d'aquí en la categoria de gastronomia és per a Sabers i Sabors, la Fira d'Alcàsser. Rep Eva Zamora, alcaldessa de la localitat, Paqui Abella, regidora de Promoció Econòmica i Toni Martínez, president de l'Associació d'Empresaris d'Alcàsser. Entrega Carlos Herrero Martínez i Mireia Cifuentes Jardí, gerents del restaurant Viu de Catarroja. Per així els guardonats, per allà els que entreguen els premis. Aplaudiment, per favor, per a la Fira Sabers i Sabors d'Alcàsser. Bona vesprada a tots i totes. Gràcies al periòdico d'aquí, gràcies a Pere, gràcies a Paqui Abella, regidora de Promoció Econòmica, gràcies a Toni, president de l'Associació de Comerciants, col·lectius, associacions, hostaleria, comerç, indústria, tot i cadascú des que fan possible que cada tercer cap de setmana d'octubre Alcàsser es vista de gala per a donar a conèixer qui som i qui volem ser. Els nostres productes de la nostra terra, la gastronomia, sobretot els nostres dolços i aquest pla de glòria que heu vist fa un moment en el vídeo de la Manco i que recomana als més llepolons, mostren qui som. Així és que moltes gràcies i únicament em queda convidar-los a tots vostès a que ens visiten en l'edició número 15 de Sabers i Sabors en Alcàsser, que celebrarà el 18, 19 i 20 d'octubre d'este any. Moltes gràcies. Continuem en la categoria d'Igualtat. Des de fa 5 anys en esta associació federada, l'Associació Cultural de Vela Llatina de Silla, que és l'única que va incorporar l'equip femení dins d'esta especialitat esportiva en un món que pràcticament sempre ha sigut d'homes. A més, cal destacar la iniciativa d'enguany per part d'esta entitat que ha estat crear la Lliga Exclusiva de Dones perquè una tripulació de dones navegue per primera vegada en l'exhibició de vela llatina organitzada per l'Associació de Silla, una celebració cultural competitiva en què fins ara participaven equips masculins i mixtos. Destaquem que la vela llatina és un bé immaterial d'àmbit autonòmic que a poc està convertint-se en un gran reclam turístic. Premi El Periódico d'aquí en la categoria d'Igualtat per a l'equip femení de l'Associació Cultural de Vela Llatina de Silla. El reben les integrants de l'equip femení l'entrega Rosa Pérez Garijo, diputada provincial.
Fort aplaudiment per a aquestes dones que estan trencant barreres i que a poc conquereixen un espai que estava pràcticament i era exclusiu dels homes. Buenas noches. Lo que tengo que decir es agradecer, porque esto siempre es agradecimientos, al periódico de aquí por contar con nosotras para este galardón, al ayuntamiento por estar siempre con nosotros colaborando, que no nos deja, siempre está detrás de nosotros para que lo que podamos. Y, como no, a Diputación, que somos estamos en el 14 año, el premio Lliga Diputación de Valencia. Nos gustaría que nuestro presidente, el de Diputación y, como no, el presidente de la Vela Latina de Silla, que viniesen a hacerse una foto con nosotras. Os dejo un momento a Rosa. Mención especial a Batiste Granero, presidente de la Asociación de Vela Latina de Silla, también patrón y nuestro entrenador, el que se preocupa de estar con nosotros y prepararnos, nosotras y prepararnos, que está luchando desde hace ya 9 años por dar visibilidad a la Vela Latina. Desde hace 5 años ya creó equipos mixtos y gracias a eso nosotros estamos aquí. Un equipo femenino en el que todavía faltan participantes que por diversas causas no han podido venir. Gracias, Batiste, y gracias a todos los organizadores, como ha dicho. Feu-li cas a Elvira, la fotògrafa, vos està demanant, per favor, que vos junteu per a que pugueu eixir tots en la foto. Anem ara amb la categoria de solidaritat. Com anem a guardonar a les 5 associacions de persones majors de Mislata i les 5 entitats van estar representades així a l'escenari, abans de fer la presentació m'agradaria que anaren ja baixant, anaren ja preparant-se, perquè m'imagino que serà molta gent i a més tenim que entregar un guardó per a cada associació, no és un per a tots, sinó hi ha un per cada associació, perquè el periòdico d'aquí ha volgut fer aquest reconeixement per ser referents socials i un pilar fonamental dins de la societat i de les famílies de Mislata. Han fomentat la solidaritat, l'ajuda i l'autoajuda entre persones majors, han promogut iniciatives d'intercanvi generacional amb xiquets o joves i una major qualitat de vida per a aquest col·lectiu, així com col·laboració sempre en accions d'ajuda solidària. També, i molt important, per ser un dels principals agents socials que han contribuït en aconseguir la tan ansiada residència de la tercera edat i centre de dia de Mislata per la seva dedicació i esforç en aconseguir aquest projecte que millorarà la qualitat de vida en els mislateros i mislateres. Veig que ja estic ahí preparats, m'han fet cas a la primera. Moltíssimes gràcies. Aixines, que premi en la categoria de solidaritat. Primer, entrega l'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, i Pepi Luján, regidora de Persones Majors de l'Ajuntament de Mislata. Aneu acudint a l'escenari, per favor. I així estan representades l'Associació de Majors Voluntaris de Mislata, l'Associació de Jubilats i Pensionistes El Quint Mislata, Associació Espais de Jubilats La Fàbrica Mislata, Associació de Jubilats i Pensionistes El Sur Mislata, Associació Hogar Nuestra Senyora de Fàtima de Mislata. No deixeu d'aplaudir, per favor. Fort aplaudiment per a les 5 associacions de persones majors de Mislata que han aconseguit el Premi El Periódico de aquí en la categoria de solidaritat per la seva tasca per millorar la qualitat de vida no sols dels majors de Mislata, sinó de tots els habitants. ¿Algún representant vol dir alguna cosa? ¿Algú vol dir alguna cosa? Les valentes, sempre són les valentes, claro. Ja que tenim valentia per parlar darrere de tu. Perdona, no?
Muy buenas noches ya y dar las gracias al periódico de aquí y a todos mis compañeros y en especial a nuestro alcalde Carlos, el mejor del mundo, y a nuestra, sí señor, y a nuestra concejala de Personas Mayores, Pepi Luján. Y qué deciros, Mislata es un pueblo dedicado a ayudar a la gente mayor. Somos solidarios. Tenemos un grupo de voluntarios que se dedican, aparte de muchas cosas más, a ir a casas de personas que necesitan compañía, están solos, se aburren y la familia o trabaja o no tienen. Entonces tenemos un grupo de voluntarios que van, los acompañan a dar un paseíto, a leer, jugar a las cartas, ver la tele, en fin, una obra que no tiene nombre, porque es muy especial esa obra que se hace con las personas mayores que están solas, porque lo necesitan muchísimo. También tenemos la gran suerte que Mislata llevaba muchos años pidiendo una residencia y no había manera de que nos la concedieran. Pero aquí llegó nuestro alcalde, Carlos, y a base de trabajo, de lucha, de esfuerzo, en fin, de dejar todo, la hemos conseguido. Ya tenemos hasta las grúas puestas y vamos a tener una residencia y un centro de día público que, por suerte, en un año más o menos va a terminar. Entonces, muchísimas gracias a nuestro alcalde y a todas las autoridades por la suerte que hemos tenido de tener una persona así que se preocupe tanto por las personas mayores. Muchísimas gracias a todos. Pues menos mal que ha conseguido la residencia y el centre de dia, si no jo no sé el que li anaven a dir. En fin, nosaltres continuem en la categoria de turisme. Una dona en caràcter, El Ayuntament de Silla ha realitzat durant esta legislatura una gran evolució en matèria turística i ha volgut culminar el seu treball estrenant una nova marca per a la localitat baix el lema Silla és Albufera, una iniciativa que pretén contribuir a augmentar la quantitat de visitants a la localitat i a esta zona de l'Horta Sud. Nosaltres anem a donar pas a un vídeo. Sí, nosaltres donem pas a un vídeo. Premi El Periódico de aquí en la categoria de turisme per a l'Ajuntament de Silla entrega Bartolomé Fuentes, diputat delegat de Contractació i Central de Compres de la Diputació de València, i el rep Ivan Cuenca, regidor de Turisme.
Amics i amigues, molt bona vesprada. Diuen que una marca té que complir dos requisits. Captar l'atenció de les persones que la veuen i un altre segon que és transmetre de manera nítida els valors que representa aquesta marca. Per tant, creguem que la marca Sillas Albufera representa aquests dos conceptes i avui hem tingut la sort que siguin reconeguts. Hem viscut no d'esquenes a l'Albufera, tampoc de cara, que era com calia. Un paratge natural que és únic. Però ja és hora que tots aquells que tenim el privilegi de viure al voltant de l'Albufera o simplement estimem el valor intangible de entorns naturals idíl·lics, com és el cas de l'Albufera, ens posem a treballar per a revertir aquesta situació. Vull remarcar que aquest reconeixement és obra de tot l'equip de Turisme Silla per l'entusiasme que poseu en tot allò que feu. Esteu per allà dalt, moltes gràcies de tot cor. També, com no, recordar a la seva dissenyadora, Mar Navarro, per saber plasmar de forma tan meravellosa el que volem transmetre. Parlem del producte de quilòmetre zero, principalment aliments, per a fer sostenible una societat, el món. Però el talent també té quilòmetre zero. I Mar ho ha demostrat perquè ningú millor per a captar aquesta comunió entre Silla i l'Albufera que una veïna del nostre poble. Moltes gràcies, Mar. I agrair també a Vicent Saragossa, el meu alcalde, per creure en tot aquest projecte i en tots els que tenen que vindre per a fer un poble millor. Ens espera un gran camí, Vicent. Per últim, al grup El Periódico d'Aquí, en especial al meu amic Pere Valenciano. Moltes gràcies per estimar tant l'Albufera, Pere. I moltes gràcies per vertebrar esta i altres comarques, des de la informació i els events com este, perquè es reuneixen per a poder ampliar les nostres vivències. Amigues i amics, Silla torna a estar de cara a l'Albufera, per a protegir-la a la volta que per a disfrutar-la. Esteu tots convidats. Enhorabona, guardonats, i moltes gràcies. Bona vesprada. Categoria Educació. Francesc Vicent Nogales va aconseguir la tercera posició entre més de 1.800 docents proposats en els segons premis Educa Banca, el millor docent d'Espanya 2018, en la categoria d'Educació Primària pels seus treballs innovadors dins de l'aula, les seues propostes de participació en les que les famílies centren les seues classes i la seva metodologia fonamentada en generar confiança en l'alumne, voluntarietat i el foment d'un aprenentatge basat en la utilitat que li han portat a ser avui en dia un referent nacional. A més, el seu treball en l'aula també ha escrit més de 15 llibres per a docents, alguns sobre conflictes en l'aula. Premi El Periódico de aquí en la categoria d'Educació és per a Francesc Vicent Nogales. Rep el propi Francesc i entrega Enric Luján, director general de Florida Universitària. Fort aplaudiment per al millor mestre d'Espanya. Bueno, muchas gracias a todos. Me parece fantástico que el periódico de aquí hable de educación. Los medios de comunicación deberían de aprender del periódico de aquí. Y, Pere, te invito a crear una sección, crear una sección en la que todos los colegios de todas las comarcas puedan contar las cosas que hacen. La educación es maravillosa y no entiendo por qué otros medios de prensa a lo mejor no escuchan o no quieren escuchar. El premio es también un reconocimiento a los alumnos, a las familias, a todas las personas que formamos la comunidad educativa. Muchos de vosotros tenéis hijos. Hablar con los profesores. Id
contarles cosas y que os inviten a entrar en las aulas. Y si no, decirles, conozco a un profe que lo hace, y lo harán, porque al final la gente se une y esto es un movimiento que tenemos que unirnos todos. Y finalmente también pues las gracias a mis hijos que están aguantando como dos campeones, a mi mujer que sabe que le robo un montón de horas a la familia y se me olvidaba, yo la memoria la tengo terrible, también a nuestro ayuntamiento que de verdad apoyáis muchísimo a los colegios. Y es maravilloso contar con el apoyo de la alcaldía y del municipio. De verdad, gracias. Y la educación es la apuesta de futuro. Apostemos, que es una apuesta que siempre se gana. Per a conèixer un poc més la persona, la figura de Francesc, anem a veure un vídeo relacionat amb ell, amb el mestre. ¿Te has enterado de que al profe le han dado un premio de educación? Para mí los profes son muy divertidos, pero el mejor para mí es Fran. ¿Os acordáis del proyecto humano? Cuando trajo los sesos fue alucinante. A mí me encanta el huerto escolar porque plantamos lechugas, nos las comimos y hemos plantado cebollas. Pues a mí me gusta el proyecto Reseña tu lectura. Todas las semanas publicamos Reseña tu lectura, pero también me gusta Resolución de problemas. El profe Fran a mí me ha ayudado a entender mejor las matemáticas. En el taller de resolución de problemas me encanta que vengan los padres. Incluso el profe Fran ha escrito un libro con la clase de mi hermana. Nos enseña el ciclo del agua y tiene experimentos para la familia. Y el profe ha hecho que conozcamos a Care Santos y a Roberto Santiago. El profe Fran es el mejor porque nos ayuda a entender las cosas con juegos. A mí me encantó cuando hicimos un skate room. El profe Fran es muy divertido porque hace proyectos muy guays y nos divertimos y también aprendemos. Una cosa que me gusta mucho del profe es que hace vídeos para que aprendamos. ¡Viva el profe Fran! Nomino al profe Fran al mejor docente de todas las categorías, porque sabe sacar lo mejor de cada alumno y porque involucra a todas las familias, haciendo un ambiente más agradable en la enseñanza y educación de nuestros hijos. Adiós. Categoria Participació Ciutadana. Durant 6 anys, l'Associació Veïnal El Progreso de Sedaví està sent molt proactiva i ha sigut creada per millorar la qualitat de vida dels socis i de tots els veïns del municipi i per fomentar l'educació, la informació, la defensa, la representació i promoció dels drets dels consumidors i usuaris en general. Ha liderat debats polítics del poble amb tots els representants de diferents partits i organitzen jornades de convivència 3 o 4 voltes a l'any amb la festa de la primavera o la tardor, per exemple. A més, ha sigut reivindicativa per a fer arribar l'autobús de l'MT al municipi. Premi El Periódico de aquí en la categoria de participació ciutadana per a l'associació veïnal El Progreso. Rep Juan José Campayo, president de l'associació. Entrega Ferran Baixauli, alcalde de Sedaví, i Úrsula Campos, regidora de Serveis Socials i Igualtat.
Bona nit, director del periòdico d'Aquí, referent per a tots aquells que volem saber el que passa o correix a la nostra comarca. Moltes gràcies per aquesta tasca tan important. Autoritats, representants de les associacions, col·lectius, amics, amigues, bona nit ja. En primer lloc, moltes gràcies per la tasca que fa el periòdico d'Aquí i també per donar-nos aquest guardó en aquesta cinquena i més en la categoria de participació ciutadana. Això és una de les qüestions que tenim molt clares, com molt bé ha dit el presentador, en la nostra associació. El que hem de fer és procurar millorar principalment la qualitat de vida de tots els nostres veïns, siguin o no siguin afiliats, associats i, sobretot, en temes de participació. Moltes gràcies a tots i bona nit. Categoria Medi Ambient. Torrent s'ha convertit en el primer municipi en instal·lar el sistema Smart Water que estalvia a més aigua l'energia necessària elèctrica o de gas per al seu calfament. El sistema Smart Water pot evitar el desperdici de més de 10 litres d'aigua en cada ús fins a l'arribada de l'aigua freda i ha sigut instal·lat en el pavelló El Vedat i el poliesportiu Anabel Medina. D'esta manera, evita el desperdici d'aigua en els moments d'espera fins a l'arribada de l'aigua calenta per al seu consum. En aquest procés, l'aigua freda fluix fins a l'arribada de la calenta en lloc de fer-ho fins al desaigua. Anem a donar pas a un vídeo per explicar i per a conèixer un poc quin és aquest sistema. El pavelló El Vedat i el poliesportiu Anabel Medina compten ja amb un innovador sistema per evitar el desaprofitament d'aigua en els vestidors. El sistema Smart Water evita el desaprofitament en els moments d'espera fins a l'arribada de l'aigua calenta, fins al punt del seu consum. En aquest procés, l'aigua freda flueix fins a l'arribada de la calenta, però en lloc de fer-ho fins al desguàs, es recull en un depòsit per a la seva posterior utilització. El sistema estalvia, a més, l'energia necessària elèctrica o de gas per al seu calfament. L'usuari només ha de prémer un botó i esperar la llum roja, que indica que l'aigua ha arribat a la dutxa. La posada en funcionament del sistema Smart Water per a la gestió i la millora de l'eficiència hídrica de les instal·lacions esportives de Torrent està emmarcat en l'EDUSI i està financiat amb fons europeus FEDER. El sistema pot evitar el desaprofitament de més de 10 litres d'aigua en cada ús. Es tracta d'aigua neta que ha sigut tractada, transportada i distribuïda amb el consegüent cost energètic. Sumat els sistemes del Vedat i Anabel Medina, la seva posada en marxa pot arribar a suposar l'estalvi de 2,5 milions de litres, amb els quals es podrien omplir una piscina olímpica. Una vegada es comprova el seu bon funcionament, es pretén ampliar-lo a les altres instal·lacions. Premi El Periódico de Aquí en la categoria de Medi Ambient espera l'Ajuntament de Torrent. El rep Imma Amat, que és la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament, i entrega Jordi Azorín, director territorial d'Hidraqua València. Jordi Azorín, que és director territorial d'Hidraqua València, li fa entrega del guardó a Imma Amat, que és la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de Torrent. Bé, bona vesprada a tots. Disculpar al meu company Andrés Campos, que és el líder o el pare d'aquests projectes innovadors. Bé, cada dia sorgeixen noves propostes innovadores de la mà d'empreses i científics per evolucionar en tots els aspectes de la vida i de la societat. Un dels àmbits, per no dir per a mi el més important, on és necessari continuar invertint des de cada una de les administracions és el medi ambient, per apostar per un futur sostenible, net i verd. Per això, és obligació dels responsables públics gestionar amb eficiència tots els recursos que tenim al nostre abast, posant en marxa accions i programes que garanteixen el manteniment del nostre medi natural.
I en aquest sentit, des de Torrent, ho tenim clar. Velant per lo nostre, per lo de tots, per la conservació i millora dels nostres espais forestals, també com ho són el Vedat o el paratge natural de la Serra Perenxissa. A més de realitzar la pròpia gestió forestal ordinària del bosc, aconseguim mantenir vigilades de manera eficaç les nostres zones forestals contra els possibles incendis, com ho ha sigut també un sistema pioner que hem instal·lat al 2016 el projecte pilot i completament a tota la massa forestal al 2018. O també realitzant una gestió més eficient dels nostres recursos naturals o millorant les nostres infraestructures i serveis públics, optant també per la implantació d'iniciatives i projectes innovadors en les instal·lacions municipals per estalviar en consum d'aigua, com és el projecte Smart Water i del que heu pogut conèixer un poquet més esta vesprada. La gestió sostenible dels nostres espais naturals, la prevenció d'incendis forestals amb l'adopció d'una política de prevenció adequada i la gestió eficient dels nostres recursos i espais públics han estat i són per a l'Ajuntament de Torrent un dels eixos fonamentals de la nostra política i de segur que ho continuarà sent. Gràcies al periòdico d'aquí per aquest reconeixement i enhorabona, com no, a tots els premiats. Bona vesprada. Categoria Premi Especial. La localitat d'Alfafar ha celebrat un any més la Fira de la Salut, siguent esta la 6ª edició, una fira que cada any es consolida com a referent no només a nivell comarcal, sinó també a nivell provincial, perquè fires com aquestes escassegen. Esta fira ressalta la importància de la salut, aprenent hàbits saludables per al dia a dia, se dona informació per a previndre malalties, però també es dona visibilitat a diverses associacions del sector sanitari amb l'objectiu de recaudar fons, ja que són sense ànim de lucre, al mateix temps que s'informa a la població per a donar a conèixer diverses malalties que són poc comuns i que hi ha poca informació sobre elles. Premi especial del periòdico de aquí és per a la Fira de la Salut d'Alfafar. Rep Juan Ramon Atzor, alcalde de la localitat, Eduardo Grau, regidor de Sanitat, i Sílvia Escrivà, coordinadora del Pla Local de Salut d'Alfafar, entrega Mamen Peris, diputada provincial. Bueno, molt bona nit. Havies dit que fórem breus, però has evitat un detall, que tens una tribuna plena de polítics i estem en precampanya, o sigui que és cosa difícil. Però bueno, la veritat és que nosaltres des de fa 8 anys en Alfafar sempre hem apostat per la política social, per la política de les persones, per la justícia social, i la veritat és que és el millor agraïment que pot tindre un polític que se dediqui al municipalisme. Dit això, saludar a l'estimat delegat del govern, saludar a l'excel·lentíssim president de la Diputació, a l'il·lustríssim alcalde de Silla i al periòdico d'aquí, Pere Valenciano, director del periòdico d'aquí. Moltíssimes gràcies perquè gràcies a la vostra llavor el que feu és vertebrar les comarques, vertebrar el municipalisme. I la veritat és que aquestes coses, la vessant de la prevenció, la vessant de l'envelliment actiu o la visibilitat d'enfermetats o de trastornos com pot ser el TEA, el TDAH, la fibromiàlgia, la fatiga crònica, el lupus, l'enfermetat de Crohn, si no fora per aquestes coses, hi ha molta gent que les patís i no és conscient que les patís. I això és també alertar un poc als polítics que hi ha molta gent que les sofrís i no som conscients. I nosaltres estem així. La nostra vocació de servici ens diu que hem d'ajudar a aquestes minories i a aquests col·lectius minoritaris.
Simplement això, i sobretot vos tinc així avui a molts companys de la comarca, molts estareu en institucions d'ací poc, estareu en institucions provincials, alguns estareu en institucions autonòmiques. Jo d'ací vull reclamar un poquet que no mos deixeu de costat al municipalisme, perquè la política social és la política que se fa a peu de carrer, i no oblideu mai que des del poble, des dels assumptes socials, els tècnics, els consellers són els que fan la llavor. Agraïment especial a l'equip tècnic del FAFAR, agraïment especial al consellal de Sanitat, que és el que ha llançat dins de polítiques socials esta fira per 6è any consecutiu, i també un agraïment un poc especial també als consellers d'intervenció i d'administració, perquè sense aquests pressupostos que fan per quadrar les polítiques socials i no apartar-les a un costat, això no seria possible. Moltes gràcies a tots i molt bona nit. Queden pocs guardons ja per a finalitzar esta cerimònia. Abans de continuar, dues qüestions. Una, els guardonats, per favor, que no se'n vagin una volta finalitzada la cerimònia per a posar així per a la foto de família, que si no Elvira me renyirà a mi després si se li escapa alguna, així que per favor tots a posar així. I en segon lloc, jo replegue el guant de l'alcalde d'Alfafar, que m'ha dit que tenen ganes de parlar, doncs jo els anime a que quan finalitzem l'acte i estiguem celebrant el vi d'honor, parleu per favor però per a la càmera del nostre company Jorge, que necessita fer després un reportatge sobre la cerimònia. Així que polítics que tinguen ganes de parlar i guardonats que tinguen ganes de parlar, per favor, busquen a Jorge i expresseu el que sentiu per haver aconseguit el premi esta nit. Dicho lo cual, continuem amb la iniciativa social, categoria iniciativa social. El Centre de Dia i Residència per a Persones Majors i Persones amb Discapacitat de Quart de Poblet dedica els seus serveis de dependència i persones amb diversitat funcional física. El periòdico d'aquí premia el centre per la innovació en les seues instal·lacions i els seus serveis de benestar que presten als seus usuaris. Anem a conèixer un poc més com funciona el centre. Premi El Periódico de aquí en la categoria d'iniciatives socials per al Centre de Dia i Residència per a Persones Majors de Quart de Poblet. Entrega Toni Quintana, diputat per València al Congrés dels Diputats. El reben Carmen Martínez, alcaldessa de Quart de Poblet, i Maria Rodríguez, directora de la residència. Buenas noches, buenas noches. En primer lugar, es un lujo para Quart de Poblet tener a Fran. También quería darle las gracias a Fran, el profesor premiado esta noche por el periódico de aquí, uno de los mejores de España. Es un lujo para Quart de Poblet tenerte entre nuestros profesionales con esa vocación y con esa humildad que has transmitido hoy. Y es un lujo también este premio de la residencia mixta de Quart de Poblet, pionera, porque se trata de una residencia que atiende a personas mayores dependientes y también personal con diversidad física funcional. Es pionera porque no existe otra en toda la Comunidad Valenciana y además estamos muy orgullosos del trabajo que venimos realizando.
Recientemente, en octubre, se nos ha premiado también por la Fundación Pilares para la Autonomía Personal por el proyecto que llevamos adelante que se llama En mi vida decido yo, porque son las personas con diversidad funcional física las que deciden cómo quieren vivir en la residencia. Todo eso es posible gracias a un fantástico equipo de profesionales, la mayoría de Quart de Poblet, que dirige María con muchísimo acierto, y porque tenemos todos los avances tecnológicos para poder tratar la dependencia como ellos se merecen. Es un lujo para nosotros este premio, es un agradecimiento que os queremos dar, pero sobre todo estamos muy orgullosos de que la residencia sea un hogar para esas personas que han formado una familia y que forman parte de la familia más grande que es Quart de Poblet. Fijaros, el día 5 de abril celebramos el 2º aniversario de la puesta en funcionamiento de la residencia. ¿Qué mejor regalo de cumpleaños que este? Muchísimas gracias. Últim guardó de la nit, però no per això menys important, categoria Tota una vida. Veïna de Massanassa, coneguda com la filla del llanterner, Clara Esmeralda és presidenta de la Casa de l'Artista de València, que va debutar en Catarroja amb 8 anys, fins a convertir-se en una reconeguda vedet, cantant i actriu dedicada tota la seva vida a l'espectacle. Clara Esmeralda coneix a la perfecció el món artístic. Entre els espectacles que ha interpretat destaquen De Perdidas al río hasta aquí llegó, La Riada, de Teatres de la Diputació, Tres forasters de Madrid, de Teatres de la Generalitat, entre altres. També ha sigut guardonada amb el Premi Nardo en la gran gala celebrada en el Teatre Principal de Saragossa fa 3 anys. Premi en la categoria de Tota una vida, i jo vaig a pregar, per favor, vaig a demanar que la rebem de peu, com es mereix una artista de la categoria de Clara Esmeralda, como se entrega José Francisco Cabanes, primer tinent d'alcaldia de Sedaví. Buenas noches, bona nit. Jo m'emociono enseguida, només que tinc paraules d'agraïment perquè jo no sé si mereix que este galardó, però el que sí que puc dir-vos és que porto, com m'han dit bé, des dels 8 anys treballant, seguís treballant i moriré en l'escenari si volen. Gràcies al periòdico d'aquí, al director Pere Valenciano por acordarse de esta humilde artista que llevo desde los 8 años trabajando y tengo, señores, 68. O sea que llevo toda mi vida y seguiré. Gracias, como no, a mi familia, a mis amigos, a todos ustedes, a autoridades por estar aquí y por darme este premio que le voy a llevar con mucha ilusión en mi corazón. Simplemente deciros que yo no soy tan importante como todo lo que han puesto aquí, de estas personalidades, pero sí que voy a deciros que hace 28 años, va a ser ahora, formamos la Casa del Artista, un compañero y yo, una asociación benéfica sin ánimo de lucro para ayudar a los artistas que lo necesitan, porque hay muchos artistas, muchos que necesitan de todos nosotros. Y aquí tengo parte de la directiva, gracias por estar aquí. Y no digo nada más, simplemente que, ya que soy artista, ¿qué os parece si os canto una canción para terminar? ¿Vale? Muchas gracias. Gracias. Bueno, esta canción también para ti, José Francisco, que es amigo mío de siempre y me quiere mucho. Bueno, yo creo que me quiere casi todo el mundo. Y los que no sean amigos míos, a partir de ahora, aquí tenéis una amiga, Clara, para vosotros. Esta canción se titula
las mujeres, hombres que se sientan solos, esta canción es muy bonita, escuchar la letra. Qué sensación extraña, qué soledad tan larga, la luna que me llama, amor que me reclama, qué mágico poder. Estaba yo distante, quiero volver a enamorarme, a compartir con alguien todo lo que hay en mí. Quiero amanecer con alguien cuya fuerza me defienda de mis dudas, que no rompa mi silencio con preguntas, que sepa cómo amarme, que no quiera cambiarme. Quiero amanecer con alguien que me intuya solamente con mirarme, que me busque al sentirse vulnerable, que sepa cómo amarme, que no quiera cambiarme. Y mi razón se calla, mi corazón le llama, no quiere más ausencias, busca una presencia que le haga un latir. ¿Qué importa lo que pase? ¿Qué importa lo que fui? Porque la vida es una y aún contracorriente yo quiero proseguir. Quiero amanecer con alguien cuya fuerza me defienda de mis dudas, que no rompa mi silencio con preguntas, que sepa cómo amarme, que no quiera cambiarme. Quiero amanecer con alguien, que las noches se confundan con mi sombra, que comprenda que explicarse está de sobra, que sepa cómo amarme, que no quiera cambiarme. No, que no quiera cambiarme. Gracias a mis nietos, a mis hijos que han venido de Villamarchante. Gracias a todos, amigos. Muchas gracias y que siga esto muchísimos años más. Gracias. Bueno, crec que ja han acabat els guardons, ja no ens queden més, però la cerimònia continua. Ara és el moment del torn de paraula, però abans a mi m'agradaria també que donarem un fort aplaudiment als nostres col·laboradors, als nostres padrins, Miss i Mister Gabriela i Lina i Cristian Lizandra. Gràcies. Gràcies, buenas tardes. I després del moment que ens ha regalat Clara, jo li vaig a donar pas al president de la Diputació de València, Toni Gaspar.
Molt bona nit. Alcalde, delegat, vicepresident a les Corts, Pere, company, amic, Pere. La veritat és que sempre me fa el mateix el director del periòdico d'aquí. Me toca intervindre després, quan ja està tot el públic alçat, doncs toca fer la intervenció. Ja m'ho has fet en diverses gales, així que, bueno, però bé, què tenim que fer? També, de totes maneres, com estem en període electoral i poques coses poden dir que no puguen ser interpretades com a paraules interessades, doncs tampoc vaig a dir res de l'altre món. Ja n'hi ha algun alcalde o alcaldessa o algú que tindrà que demà que fer-se vores en la Junta Electoral li tenen que dir alguna cosa, no? Perquè la veritat és que en aquest món tan raro que ens ha tocat viure, tot és susceptible d'anar a la Junta Electoral i que te puguen dir alguna cosa. Només aprofitaré el període en el que estem, després de veure tanta gent premiada per la seva tasca professional, per fer a tots i a totes un prec personal. Per favor, aprofita aquest període preelectoral i demà ja comencem en el període de campanya electoral. Un prec. No fem de la política i del periodisme un permanent debat electoral ple de soroll i confusió. No fem de la política i del periodisme una cosa que s'allunye de la ciutadania. No fem de la política i el periodisme un generador d'odi i de por. Fem de la política i del periodisme defensors de la bona salut de la nostra democràcia que aposta per la qualitat i les decisions a llarg termini, fugint de la simplificació. Deia Kapuscinski que quan es va descobrir que la informació era un negoci, la varietat va deixar de ser important. Defensem la independència del periodisme com a garant de la qualitat de les institucions i de la nostra llibertat com a ciutadans. Gràcies a totes les persones que doneu vida a un mitjà de comunicació, com el periòdico d'aquí, que sou moltes, i en moltes comarques de la nostra província. Gràcies a emprenedors com a Pere Valenciano, que arrisqueu molt, i a vegades molt de la seva vida personal, per a fer-ho possible. I gràcies a tots els premiats i premiades, perquè sou un exemple al final, un exemple senzill en els nostres pobles, en les nostres comarques, de la societat, res més de la societat que volem. Moltíssimes gràcies i bona nit. Ara és el moment del nostre anfitrió, l'alcalde de Silla, Vicente Zaragoza. Si tu eres el últim, pues imagina jo, Gaspar. Bueno, anem a fer-ho breu. És de veres que vull aprofitar el torn de paraula per a donar agraïments, que és per a lo que estem avui així. Soc l'anfitrió, però soc un més. I antes que res, donar-li les gràcies al delegat de govern per estar així amb nosaltres, com no, als diputats, a les diputades, al president de la Diputació de València, Toni Gaspar, moltes gràcies per acompanyar-vos, i a tots els veïns i veïnes de Silla, consellers, alcaldes, alcaldesses. Com bé dia, no vaig a fer-ho molt llarg, però sí que vaig aprofitar per a felicitar, ja que estic així en Silla i puc tindre el plaer de poder felicitar els 3 guardonats que han sigut de la nostra població, en aquest cas a les entitats com en l'apartat d'empresa, l'Associació Empresarial de Silla, ESI, per 25 anys de la seva fundació, en matèria d'igualtat a l'equip femení de l'Associació Cultural de Vela Llatina de Silla, per incorporar entre les seues membres noves dones, trencant així les barreres de la desigualtat, com antes s'ha explicat així. I en la categoria de turisme, com no, a l'Ajuntament de Silla, els meus companys, a tots els tècnics, a Ivan Cuenca, com a regidor, com a emprenedor i com a impulsor d'aquest nou projecte, moltes gràcies. 3 guardons que han caigut així en Silla i que avui més que mai ens sento orgullós d'esta meravellosa població. També m'agradaria, per últim i per acabar, m'agradaria felicitar a la resta de guardonats, com no, a totes les personalitats i entitats de l'Horta Sud que han sigut reconegudes per treballar per les nostres festes i tradicions, per la nostra cultura, per el nostre esport i per l'economia, la solidaritat, l'educació o el mig ambient.
Moltes gràcies a tots i a tots els assistents i espero que de tot cor que Silla hagi sigut, que Silla s'hagi sentit com la vostra pròpia casa. Moltes gràcies a tots i a totes, molt bona vesprada. Queda un únic discurs. Abans, recordar, per favor, esguardonats així a l'escenari quan acabi tota la cerimònia per a fer-se la foto de família i després podrem gaudir i celebrar un còctel, un vi d'honor per a poder departir, per a poder xerrar i per a poder comentar tot el que ha passat a la cerimònia i, per favor, recordeu-vos de Jorge, per a parlar davant de la seva càmera, per als seus micros i contar tot el que haveu sentit, polítics, alcalde d'Alfafar, Atzuara, polítics i no polítics. I ja, per últim, per a clausurar, el senyor Juan Carlos Fulgencio, delegado del Govern en la Comunitat Valenciana. Buenas noches. La verdad es que hace escasamente 4 minutos tenía un poco de temor por tener que intervenir después de tan maravillosa actuación, pero ahora tener que repetir, después de 2 políticos que me han precedido, casi las mismas cosas, pues puede sonar un poco aburrido. Ustedes disculparán. Bien, autoridades y galardonados, buenas noches a todos. Gracias al periódico de aquí por seguir haciendo lo que hacéis. Gracias, Pere, amigo, vecino durante muchos años. Hemos convivido en el mismo barrio y a pesar de ello nos seguimos llevando bien. Es un placer asistir siempre a estos encuentros. Felicidades al periódico de aquí por el trabajo que realiza, un trabajo que viene acompañado en los últimos años por importantes éxitos. Yo también os quiero animar, como lo hago siempre, a que sigáis en esa línea de cubrir un espacio necesario, que es el de nuestras comarcas, porque es absolutamente imprescindible que tengamos información. Información que tiene que ser veraz, como la que vosotros transmitís, que tiene que ser crítica, y esa es una labor que no debéis de perder, siempre que no alcance o que no supere aquello que siempre acompañó a la prensa, que os definían como el quinto poder y a veces pues, da la sensación de que alguna prensa quiere marcar los malos designios del país. Como decía alguna persona que me ha precedido, generando más crispación de la que toca. Yo creo que es un buen momento, y lo han dicho muchos alcaldes que han intervenido hoy aquí y lo han dicho muchos premiados, es un buen momento para la reflexión antes de empezar en campaña. Es verdad que parece que estemos siempre en campaña y debería de acabarse esto de que estamos siempre en campaña. Los políticos deberíamos de ser capaces de pactar en aquello que es básico. Deberíamos de transmitir menos crispación en aquello que no tenemos que transmitir. Porque yo creo que somos una sociedad, la sociedad española, la sociedad valenciana, una sociedad dinámica que hemos avanzado mucho desde el consenso, desde el avance, desde la formación, desde los servicios públicos, desde el movimiento asociativo. Hemos avanzado muchísimo como país. Y yo creo que tenemos que recuperar ese orgullo de país, ese orgullo de comunidad, ese orgullo que hoy tiene aquí esta comarca, premiando a sus instituciones, tejido asociativo y personas que destacan en la vida. Y creo que, por lo tanto, hay muchos motivos que nos deberían de hacer sentirnos orgullosos y mirar con confianza el futuro. Ese futuro que hemos venido construyendo entre todos, ese futuro que podemos seguir construyendo a poco que dejemos de crispar, a poco que seamos capaces de consensuar, a poco que seamos capaces de determinar cuál tiene que ser el futuro del país. Por lo tanto, si me lo permiten, ese llamamiento a la concordia, a esa confianza, a la seguridad y a ese orgullo de pertenencia, de ser españoles, de ser valencianos. Nada más, muchas felicidades a todos los premiados. Para mí es un verdadero placer que junto al tejido social y junto a personas muy relevantes hoy hayamos premiado a distintos ayuntamientos de la comarca, porque eso significa que el municipalismo, como siempre,
está a la altura de aquello que esperan sus vecinos, estar al lado de sus ciudadanos y, desde luego, responder a sus necesidades. También lo haremos así desde el Gobierno de España. Buenas noches. Ara sí, ja m'acabava. Moltíssimes gràcies. Enhorabona i felicitats als guardonats. Enhorabona i felicitats al grup El Periódico de aquí per esta cerimònia. Ara gaudir del vi d'honor, del còctel d'honor i fins la 6a edició dels Premis El Periódico de aquí de l'Horta Sud. Bona nit. Foto, foto, que si no Elvira me ring. Foto, foto así, per favor. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. And the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you want it for somebody who can miss? I want